han vingut a Ripollet, ens hem portat la vaca. No, de fet, això, el sac de gemecs, molta gent ho identifica. No, el sac de gemecs català, i de fet ve ser com la gaita de Masiga, però la gaita de Masiga no té això. Només té aquí. I aquí tenim la gralla, tenim la dolçaina, que seria com la gaita de Masiga, que es toca. I d'aquí van ser més mandrosos i li van posar un sac per no haver d'agafar tot el rato. Ostres, i es desmunta. I es desmunta. Pots rimpar.